Bueno, crec que som l'equip que hem proposat Wanyà. Hem tingut 20 minuts de molt bon joc, d'ocasions, i bé, aquests dos partits, i amb la intensitat que ha vingut de Portmany, pues, passaven els minuts i han aprofitat els nostres problemes també, amb la lesió de l'Enric al minut 15, la lesió d'en Moreno a la mitja part, amb pocs efectius a la banqueta, però res d'això és cap excusa. Jo crec que teníem capacitat per sobreposar-nos a tots aquests entrebancs i res, a analitzar les coses i a continuar, que solament és un partit. Sí, però bueno, això també ha donat l'oportunitat a que puguin debutar juvenils i encara que sigui un partit ja de temporada i, com diríem, no? Un partit de playoff, hem pogut veure una gran actuació del Marc. En Ayub ha sortit amb moltes ganes i jo em quedo més que res amb això i que no hi hagi lesions greus als jugadors que no han pogut participar. Segurament està trist, però això és un partit de futbol. 24 hores màxim, no es pot donar, no es pot donar més matalàs amb això. Això està una miqueta trist, que per mi jo crec que no s'ha d'estar, però hem de començar ja demà a pensar amb l'Andratx i continuar, perquè crec que som un equip que tenim coses a dir i coses a fer. Sí, segur, segur. Hem tingut un penal molt clar que no s'ha pitat, però bueno, ja veus que ni t'ho he dit. No. A mi m'interessa més que aquest equip aprengui a saber gestionar aquestes situacions, encara que és veritat que hi ha hagut un penal clamorós a Cristian i la jugada següent han marcat ells. Però bueno, jo crec que si ha estat aquest el resultat és perquè és just. Ja està. Bueno, clar, és important perquè el campionat és curt. Hem de treure punts quan abans possible i de 3 en 3. Està clar, això és una evidència. Però bé, jo ja et dic, jo tinc la certesa de que aquest equip farà les coses bé i en traurà punts. Que ha de ser diumenge, segur, però si se fan les coses bé i algú fa que no els triguem, doncs bueno, doncs no podrem fer res, no? Però la idea és fer els 3 punts, està clar.